Imagina't una escola on cada nena i cada nen és acollit com una persona única, amb els seus propis interessos, ritmes i estratègies d'aprenentatge. Un espai on poder desenvolupar l'essència de cada individu. Imagina't una escola on la família és també benvinguda, disposen dels seus propis espais, participen de les reflexions sobre el devenir del centre i alhora són convidades a fer-se preguntes íntimes sobre la criança i sobre les seves pròpies vides. Imagina't un espai ple de l'alegria infantil, un espai viu i en constant reconstrucció, on els cuidadors es reuneixen cada dia per reflexionar sobre les seves intervencions i sobre el devenir i l'estat acadèmic i emocional dels nens. Imagina't un espai educatiu on es respira alhora un ambient relaxat i un clima focalitzat que convida a desenvolupar les competències per la vida. Escoles com aquesta són una realitat ja en el nostre context educatiu. Us convidem a participar en el primer curs universitari d'Educació Viva, un curs on podreu entrar en contacte amb escoles consolidades d'Educació Viva, on podreu conèixer els referents de la psicopedagogia, de la sociologia de l'educació i de la neurociència, i alhora on a través de tallers podreu desenvolupar les actituds bàsiques en l'acompanyament respectuós dels infants. En definitiva, un curs on inspirar-se i poder trobar els propis camins d'aprenentatge i de creixement.